Ho llegeixo de la Anna Roig, Almoina d'amor. El que s'ha de fer per unes mulletes d'amor. En aquest racó, en aquesta cantonada, és on jo pidolava amor, almoina d'amor. Unes mulletes d'amor per no sentir el cor completament buit. Ara ja no pidolo, perquè un dia vaig dir-me que allò que no desitjava pels altres tampoc m'ho desitjava a mi. I com que en amor jo mai dono mulletes, sinó grans trossos, em vaig prohibir acceptar cap amor que no fos gran i sincer. I per a mi sola. I no és que fos pobre, tenia amor per donar i per vendre, però potser no sabia reclamar el que se'n devia i em conformava en trossets, en restes, pensant que els altres ho necessitaven o s'ho mereixien més que jo. En aquest racó, en aquesta cantonada, és on jo pidolava d'amor, però ara ja no em pidolo.